L'Ajuntament de Girona aprovarà aquesta nit el seu pressupost per aquest 2012 amb el suport ja públic del Partit Popular. L'equip de govern en minoria de Convergència i Unió podrà tirar endavant la seva aposta econòmica per aquest any. L'alcalde Carles Puigdemont defensa que aquest pressupost aconsegueix reduir 840.000 euros en despesa respecte a anys anterior, 300.000 en personal i 540.000 en despesa corrent. D'alguna forma hem renegociat algunes coses. D'alguna manera hem anat passant, jo no faré servir l'eina de la tisora, sinó m'agrada més parlar del bisturí, àrea per àrea, capítol per capítol, despesa per despesa, anant fins i tot a les despeses petites, però que sumades, justament al final ens han donat aquesta sorpresa. O sigui, fent aquest treball quirúrgic d'entrar, mirar i veure què podem anar a estalviar de cada cosa, al final, com que estem parlant, de fet, d'un capítol molt gran a l'Ajuntament, representa més del 40% de la despesa global, aquesta reducció ha acabat sent important i significativa. L'alcalde ha detallat que aquest any s'ha aconseguit augmentar la inversió amb menys crèdit, mantenint el consistori sota el llindar de la normativa estatal d'endeutament. Òbviament, a ningú se li escapa que som més eficients també perquè tenim una estructura política més petita. Per tant, tenim una organització més eficaç. El pressupost d'aquest any és de 96.695.000 euros, més d'un 80% del qual és despesa corrent i personal. En inversió s'hi destinaran 5,7 milions d'euros, la més important d'1.300.000 euros al nou pavelló de Montfalgàs. Els accessos al nou pont de Pedret també tindran un cost d'1 milió d'euros. Importants són les partides cap a la plaça Miquel de Palol, els lavabos públics, el pont del Dimoni o l'Smart City, una nova eina d'interacció ciutadana encarada als turistes. Una plataforma transversal i vertical i integradora d'altres aplicacions que es puguin generar a la ciutat, per sectorials, comerç o cultura, a través de la qual el ciutadà o el visitant, amb la llengua que sigui, tindrà accés a tota la informació de la ciutat en temps real i amb aplicacions de realitat augmentada. És un camí que començarem a recórrer ben aviat ja amb la part que té a veure amb el turisme i algunes coses de comerç, però que irà creixent. L'alcalde espera que aquest vespre alguns dels altres partits de l'oposició, part del Partit Popular que hi votarà a favor, no hi voti en contra.